Abans de començar la meva pregunta, senyor president, sí que m'agradaria fer una reflexió, i és que hi ha hagut una expressió per part d'un diputat un poc veganofòbica. I m'agradaria dir que els vegans també són persones, tenen ànima, i a més una ànima ben gran que es preocupa per els animals. I per tant, no tornen a definir el govern com a vegano, com a algo negatiu, perquè no és res negatiu, no és res negatiu. Des del grup parlamentari de Compromís ens sumem i donem suport a totes les concentracions que hi haurà demà per la vaga, pel clima, perquè, senyories i senyors, si no fem res contra el canvi climàtic, en uns anys no podrem ni parlar de retallades, no podrem parlar de pensions, no podrem parlar de dependència, no podrem parlar de silvicultura, no podrem parlar de res, perquè no existirà, no tindrem un altre planeta. Per tant, senyories, tot el suport a les persones que demà es manifestaran. I ara sí, per respecte a esta cambra, jo sí que seré respectuós en esta cambra i li faré la pregunta que he vingut a fer i que li havia anunciat que li faria. La primera pregunta que li farem des de Compromís en esta legislatura, senyor president, té a veure amb un dels principals problemes que tenen les famílies valencianes, que és l'addicció al joc. Per això volem saber quines mesures té previst impulsar el Consell per a lluitar contra la proliferació descontrolada de les cases d'apostes i l'alarmant augment de la ludopatia, i especialment entre els més joves. No parem de llegir titulars i estudis molt preocupants. Fa uns dies llegíem que Espanya té la taxa de ludopatia més alta entre els joves de 14 a 21 anys. Però no cal anar a la premsa. Només cal pegar-se una volta pels nostres barris, pels nostres pobles, per les nostres ciutats i veure com van eixint com a bolets les cases d'apostes i d'apostes esportives. Especialment en els barris de gent treballadora, els barris que més han patit la crisi i que més pateixen la desigualtat. Veurem com al seu voltant n'hi ha una enorme maquinària de promoció. Una enorme maquinària de promoció amb equips de futbol, amb futbolistes, amb famosos i missatges que criden a jugar, jugar i jugar sense descans. Veurem que moltes vegades s'instal·len locals d'apostes i de joc prop de centres educatius, prop de les escoles. Veurem que moltes vegades n'hi ha a la porta grupets de gent jove. Però si rasquem en el tema, trobarem que darrere d'aquest fenomen n'hi ha de vegades un gran problema. Trobarem moltes famílies que comencen a sentir la pressió, que ja no es tracta només de jugar, sinó que darrere n'hi ha una addicció, n'hi ha aïllament, n'hi ha depressions, n'hi ha robatoris, fins i tot a les pròpies famílies per obtindre diners i continuar apostant. I ahí és on hem d'intervindre des de l'administració, perquè ja estem parlant d'un problema de salut pública. Altres problemes de salut pública, com ho és l'alcohol o com ho és el tabac, estan molt regulats. N'hi ha normativa que diu quan se pot vendre, on se pot vendre i fins i tot si se pot publicitar o no. Està tot regulat. I algú es pot preguntar per què davant d'aquest greu problema de salut pública, com ho és la ludopatia, no hi ha solucions urgents damunt de la taula. Per què el Ministeri porta anys amb un avantprojecte de regulació de la publicitat en els seus calaixos? Miren, fa unes setmanes llegim en el Confidencial una possible explicació, que no només haurà passat esta vegada, sinó segur que en altres ocasions. Les patronales d'apuestas pagaron 10 viatges a congressos al director del juego. ¿Saben on eren aquests viatges a congressos? Monte Carlo, Cartagena de Indias, Lima, San Francisco... I saben què incloïen? Un campionat de golf, degustacions culinàries al voltant d'una fogata, visites a atraccions turístiques. I saben quin és el resultat d'aquestes fogates, d'aquest gol, d'aquestes visites als paradisos? Que estem en 2019 i encara no s'ha aprovat cap normativa per a frenar la publicitat del joc. I que en setembre de 2019 Espanya només complís una de les 5 recomanacions que va fer la Comissió Europea en 2014. Aquests viatges li poden haver eixit gratis al director del joc del govern central, però li han eixit molt cares als joves i a les famílies que pateixen la ludopatia. Per això, senyor president, afortunadament, els valencians i les valencianes tenim un govern que sí que treballa per a lluitar contra un problema tan greu dins de les seues competències. Des de 2018, la llei prohibeix rebre publicitat institucional a aquells mitjans que posen publicitat del joc accessibles per a menors. Va ser una proposta de Compromís a la que es va sumar el Partit Socialista, que van presentar conjuntament en els passats pressupostos i que està en marxa. Cal aplicar-ho amb contundència. Poc després va entrar en aquestes Corts la llei del joc, una llei que malauradament va decaure perquè es van avançar les eleccions, però no vaig entrar en aquest tema. Però sí que entraré en el que hem de fer i què és urgent. És urgent que la llei del joc torni a presentar-se en aquestes Corts, és urgent perquè necessitem un marc que regule on ara hi ha caos, un marc que protegisca on ara hi ha desprotecció.
Per això li proposo, senyor president, que en les pròximes setmanes es torni a presentar la llei del joc en este Parlament. I li proposo a tots els grups de les Corts que treballem mitjançant les esmenes, si vaig acabant, senyor president, per a convertir la llei del joc en una llei de prevenció i atenció a la ludopatia, també. En definitiva, mentre a l'Estat continuem sense govern, nosaltres hem d'actuar. No ens oblidem. Vàrem perdre tota una generació per l'heroïna, que no ens passa el mateix a la ludopatia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.